I la discoteca BCM pot tornar a obrir les portes si la propietat soluciona les deficiències tècniques detectades pel consistori de Calvià i que afecten les torres de refrigeració i les sortides d'emergència. Pel que fa a la revisió de la seva llicència, el Consell Consultiu considera que no és procedent i que pot continuar exercint la seva activitat. El consistori de Calvià no comparteix aquesta decisió, però diu que les conclusions de l'informe que va sol·licitar el Consell Consultiu són vinculants. Nosotros, pues desde el ayuntamiento, asumimos esa decisión, como no puede ser de otra manera, y la acatamos, pero no la compartimos, ¿eh? Porque dentro de lo que es el procedimiento que nosotros estábamos llevando, sí que vemos algunas causas, y son temas jurídicos, pero sí que vemos causas que pueden llevar a la nulidad de esa licencia.